Avui aquí estem a Sobo per segona vegada. La veritat és que molt contents de poder reunir els millors gamers de tota Catalunya. Hem arribat al número 150, que era el que volíem, intentar arribar al màxim de gamers dels 4 esports. Tenim automobilisme, que evidentment és el gran dels eSports que nosaltres treballem. Tenim béisbol, tenim futbol americà, béisbol amb l'MLB The Show i futbol americà amb el Madden, i tenim el clàssic, que no ens ha fallat mai i que sempre, com dir-ho, són els pioners, que és Escacs, que estan jugant amb el seu videojoc, amb el Liches. I és una jornada molt completa. Bé, per nosaltres és una aposta que ja portem anys fent, que a més l'equip se la pres molt seriosament i que a més creiem que complementa perfectament l'activitat esportiva, tant pels federats, que ja tenim estudis que ens diuen que el 50% dels federats practiquen amb eSports, com també per tot aquest gran públic que practica eSports però que no té la part física, la part de club, la part federativa, doncs que sigui una via d'entrada, una via d'osmosis entre un món i l'altre. I la veritat que crec que és una iniciativa que ens feia falta una mica en aquest sector. El Sim Race per mi ara mateix està una mica estancat en comparació de tot el que són els altres esports i fan falta aquests events que se'ns reconeixi una mica i molt bé. Que és molt important les presencials. Anem a dir que hi ha l'efecte, anem a dir que tenim 1 milió de persones amb un event online i si tu en crees un amb 100.000 persones en presencial, se't fa molt més viral. Crec que és molt important que comencem a treballar amb els presencials, que estem junts, que ens coneixem, que podem fer competicions d'aquest nivell amb tot el companyerisme i tota la comunitat Sim Race. La Copa del Món Júnior de Sabadell, un any més podem celebrar aquí a Catalunya i és una de les 3 competicions de la Federació Internacional que fem a Catalunya. Aquesta la fem per 4a vegada aquí a Sabadell, en aquest pavelló municipal, que és una Copa del Món que va començar a Terrassa, anys més tard la vam passar a Sabadell perquè aquí hi ha un club de floret que ha tingut diversos participants any rere any i que ha fet l'organització seva i que ho fan d'una manera magnífica. I, de fet, el fet que la Federació Internacional ens continuï donant aquesta competició cada any ja és una mostra de la confiança que ens té. Això és una de les coses que busquem, que tinguin un contacte amb el màxim nivell, en aquest cas en la categoria júnior, que és una categoria formativa en la que tenim bastanta gent a tecnificació al CAR i aquesta competició és un complement fantàstic per aquest grup del CAR perquè tinguin a casa una competició de primer nivell. També per tots ells suposa un estalvi important, ja que una de les competicions del circuit que han de fer ja no requereix que facin un viatge a altres llocs d'Europa o del món. Aquesta competició, junt amb la ciutat de Barcelona, que es va celebrar la setmana passada, posen fi a les celebracions del nostre centenari, que vam començar a mitjans de l'any 2022, que era just dels 100 anys, però hem volgut allargar-ho una miqueta més perquè ens va tocar començar-ho quan encara el Covid no ens permetia fer actes públics d'una certa concentració i avui és un molt bon final d'aquestes celebracions del centenari.
estem al barri d'Horta de Barcelona, a les pistes del Club de Villa Ciuranenc d'Horta, i estem disputant el segon campionat de seleccions provincials. Sí, aquesta és la feina que intentem fer des dels clubs i des de la federació, d'aconseguir que el jovent també participi a les competicions de bitlles, i intentem fer-les que siguin dinàmiques, intentem variar algunes cosetes perquè s'hi sentin a gust i continuïn jugant a aquest esport. Jo el primer cop que vaig començar a competir vaig veure gent gran, però després quan vaig continuar competint vaig veure cada cop més gent jove. A mi m'agrada més que hi hagi gent de la meva edat perquè més o menys tenim el mateix nivell i puc competir contra ells, perquè si són més grans tenen més nivell, llavors és més difícil. La cosa ve de llarg. Tot va començar als 5 anys, 6, que Vicent i Roser me van animar a començar a tirar. I vaig començar a tirar, a aprendre, i m'han dit, bueno, no ho fas tan malament. L'any que ve farem un campionat de Catalunya a la Galera. Dic, bueno, a casa, conec, i vaig quedar segon de Catalunya. Llavors ja això t'anima. A partir d'aquí va ser no parar. Segon, la cosa és que no vaig anar millorant, sinó empitjorant. Llavors me va desanimar una mica. Vaig començar un altre esport, però un dia vaig acabar a l'hospital. Se'm va parar el cor i arribo a l'hospital. I de sobte apareix Vicent i fa, què t'ha passat? I dic, bueno, entrenant. Fa, hòstia, doncs si no estàs bé, jo tinc la teva fitxa de bitlles preparada. I va ser tornar al poble i tornar a enganxar les bitlles. L'ambient, perquè estem competint però com si els coneixes de tota la vida. No hi ha enveges i cada un està al seu món i xalant, intentant fer el millor que pot perquè al final és un joc i va de jugar i passar-se-ho bé. Llavors això enganxa, és ambient com una família gran, no té res més.